Fa 2 anys vaig estar en la mateixa situació que vosaltres, pensant d'una banda de posar fi a l'estressant època de batxillerat, la selectivitat, i d'altra banda, i la més important, sobre què serà del meu futur. I després vaig decidir triar aquesta doble titulació, principalment perquè en 5 anys obtens una doble titulació. Aquesta doble titulació m'està formant com a jurista i també m'està capacitant per dur a terme la gestió integral dels conflictes que sorgeixen a les empreses, la qual cosa també suposa ampliar els meus avantatges professionals. També he d'assenyalar que el grau de relacions laborals et permet tocar diversos camps, com la psicologia, la sociologia, l'economia, i això implica que surtis amb una formació universitària sòlida que garanteix la professionalitat al mercat laboral. Quan acabi aquests estudis, podré accedir a l'exercici de l'advocacia de qualsevol branca, així com al servei públic, és a dir, jutge, fiscal, notari, assessorament per a l'empresa privada. La meva intenció és especialitzar-me a l'advocacia, ja que crec que avui dia és molt reconeguda i et garantirà el teu futur professional.